Buenas noches, soy Pochettino y espero que tengáis mejor vista que el árbitro que nos pitó ayer, porque si no, no veréis el Cracovia. Laporta acaba de presentar una altra demanda contra vostès. Com? Però serà possible? Quina barra que té? Presenta-li una contrademanda i... ¡Filtra esas facturas! Yo sí que le pondría una demanda al boludo del árbitro que pitó el penalti. Pero no me gusta hablar de los árbitros. ¡Espérese! ¡Venga! ¡Cóbrese este yogur de plátano! ¡Coy! ¡Ahora se me ha espallat el lecto! ¡Ven! Eso también es culpa del árbitro. Es una persecución contra los pericos. ¿Quina feina domèstica detestes? Todo lo que sigui entrar a la cuina. En cambio, los culés sí que les pitan penaltis a favor. ¡Fuera! ¡No! ¡No! Tothom es pregunta a qui va dedicar aquest gol. Per esbrinar-ho, haurem de retrocedir uns quants dies. Me llamo Leo, en català, me llama Xaxesu, i en Cracòvia me llama KSG, i antes solia marcar goles. Tranquil, noi. Penso que aquí t'entenem tots, eh? Jo vaig passar una ratxa sense marcar. 11! 11 minutos? Pero eso es poquísimo, es buenísimo. No, 11 partits. 11 partidos? Pero yo solo llevo 3 partidos. O solament. Es comença així i mira'm a mi. 15 partits. Esto es un desastre! Deixeu-me'l a mi. Jo sé com solucionar això. És molt dur no marcar per la gent que estem acostumats a marcar hat-tricks. Però si tu només vas fer hat-trick a Göteborg! Perquè no vam jugar més vegades contra el Göteborg. Si no hagués marcat un hat-trick cada vegada, els tenia pres a la mesura. Entonces, ¿qué tengo que hacer? Mira, l'única manera de tornar a marcar és unir-te als nostres partidillos. Mira, es entra Ronald Koeman, Laudrup remata... ¡Gol! ¡Pero si no había portero! No, es que em tocava posar-me a mi, però m'ha fotut mandra. Leo, estás en crisis. Uneix-te amb nosaltres i tornaràs a sentir la joia de marcar un gol. No, están equivocados. Yo no estoy en crisis. Volveré a marcar en partido oficial. Com en la selecció argentina, que vas estar 2 anys i mig sense marcar. Ahir l'has donat. Leo, per solucionar un problema, primer has d'acceptar que tens un problema. No! Marcaré el próximo sábado y le dedicaré un gol a usted, a usted y a usted. Pobrissó, no encerta ni on és la porta. Julio, vés a buscar la pilota. Allà, no, Julio, no. On està la pilota? I així va ser com li va dedicar el gol als 3 companys que van ajudar-lo a superar la crisi. ¡Eh! ¿Pero qué crisi, hombre? Si solo fueron 3 partidos sin marcar. ¡Boludo! Bueno, el Barça ha ganado. O sea que tenemos que ganar para ser líderes. Sí. I més. Sí. Sí. I més. La 1! La 2! La 3! La 2! La 2, la 3, la 1, la 24! Johan! Que només tenim 3 càmeres! Bueno, pues compra 21 más! La 3, la 5, la 21, la 14, la 3, la 1! A mi em sembla que això des de casa no s'entendrà. Es que, Charlio, yo realizo como hago las alineaciones. A voleo! 18, 21, 23, 4, 3, 2, 1, 7, 8! La pi, pon la pi! 3, 14, 16! La 3! Bueno, pon la 3! Pon la 3! Así no hay quien haga el gag. Bueno, lo que estaba diciendo, el Barça ha ganado. O sea que tenemos que ganar para ser líderes. Sí, y Messi ha hecho un hat-trick. O sea que tengo que marcar 4 goles para ser pichichi. Y no estamos obsesionados con el Barça. Bueno, a ver, venga, a jugar. Venga, rápido. Y recordar, hoy el partido es muy difícil. Tranquilo, mister. Esto es pan comido, como el último partido. Ahora marcamos 3 goles en media hora y solucionado. ¡Gol! Bien, bien, gol, gol. Ea, el primero. La estadística no falla, las matemáticas son inflamables. Otro gol del baracho de Higuaín. Chorizo. Ahora viene la siguiente, ya verá. Ahora, bueno, si Cristiano metiera una, pero ya verá, la siguiente no tapa nada.
Mira, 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 ya está, ya está, ya está. Ya. No, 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 no. Ahora, ya verá. Tampoco. Pues qué raro, porque según mis cálculos ya deberíamos estar 4-0. Y según los míos, yo ya debería llevar un hat-trick. Ahora, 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 tampoco. Bueno, basta, Sergio. ¿Quieres hacer el favor de ir a jugar, que llevas toda la primera parte aquí? Vale, vale. A veure quines mentides diu la web oficial del club. Aquí. Mira. Amb l'anterior junta directiva es van guanyar dues Champions, dues Lligues i una Copa del Rei. A l'Oro! S'han deixat les Copes Catalunya. Gené! Match! Gené! Posa aquesta demanda contra el Sandro per difamació i atac a l'honor. De seguida, senyor Laporta. Us hem posat una altra demanda. Ja veuràs com es posarà aquest ara. Senyor Rossell, Laporta acaba de presentar una altra demanda contra vostès. Com? Però serà possible? Quina barra que té? Presenta-li una contrademanda i... Filtra aquestes factures. Sí, ja ho sé. Com ho sabies? Intuïció femenina? Sort que no saben que tenen el despatx l'un al davant de l'altre. Compte que passo unes factures. Però què diu la Vanguardia? Que em vaig gastar 8.000 euros en pòstits? Ja dic! Sandrín! Que sí, que presenti una recontrademanda! Escolta'm, no podríem fer alguna cosa per acabar amb tot això? Jadín! Sí, recontra-contra-contra-demanda presentada! Ai, sí, tens raó, pel bé del Barça, no? No, què dius, pel bé del Barça, no. Ho dic per nosaltres, per poder plegar abans i veure el final del divendres. Que a mi el Xavi Coral em posa d'un cachondo. Ai, sí, tens raó. Senyor Laporta, acaba de guanyar una altra demanda. Que n'aprengui el Sandrusco! Senyor Rossell, hem condemnat en Laporta! Toma ja! Que es fotin Laporta! I després encara em pregunten per què no se m'ha despertat l'instint maternal. I l'Espartac parant. Quina mandra, tantes demandes! És veritat, Charlie. Escolta, Johan, a tu que la porta sempre et fa cas, no li podries dir que parés? Hombre, cago, Charlie. Yo lo llamo ahora mismo y para segurísimo. Por cierto, tú que eres asesor de la Junta, ¿por qué no llames a Sandro y que pare también? Oh, i tant, tu! Una trucada i ja estaria tot arreglat. El siguiente gag? Perfecte! Árbitro! Falta! Esto es falta de Griezmann! Es roja! Cristiano, ve a ver si Sergio puede continuar. ¿Qué pasa, Sergio? ¿Qué pasa? Me duele mucho la pierna, Quillo. A ver. ¿Qué pasa, Quillo? ¿Es grave? ¿Me noto la tibia, el peroné, la mandíbula? No, mucho peor. No vais depilar, yo. No puedo aguantarlo. I no oblideu mai que si ens aixequem ben d'hora, però ben d'hora, ben d'hora, ben d'hora, el mòbil potser no s'haurà carregat del tot.
Guardiola ho havia de dir. Bien, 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 bien. Bravo, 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 bravo. Bravo. Bravo, bravo. Lo veis? Nosotros también somos capaces de jugar mal y ganar como otros equipos. ¿Qué refereix al Barça? ¡Qué manía con que estoy obsesionado con el Barça! ¡No estoy obsesionado con el Barça! Pero en este campo hay otros equipos que solo son capaces de empatar. Y hay equipos que dicen que son los mejores del mundo y no van líderes. Pero no estoy obsesionado con el Barça. ¡Barça! ¡Barça! No, no, ja ho veig. Ja ho veig. Em queda clar. ¡Uyá! ¿Qué pasa, Paleto? ¡Hombre! ¡Cierre! ¿Qué pasa, Quillo? ¡Qué gran noche, ¿no? Hombre, hemos ganado y ya somos líderes. ¿Pero qué dices, primo? Digo que es una gran noche porque hoy se atrasa el reloj. A las 3 son las 2. Una horita más para celebrar mi cumpleaños. ¿Quién se apunta? Espera, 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 espera. ¿Cómo que las 3 son las 2, Quillo? No digas tontería, Gutiérrez. Las 3 son las 3. No puedes decir que las 3 son las 2 porque entonces se dice, oye, ¿qué hora es? Las 3. La gente se lía, no son las 2. Ah, es que Guti dice que son las 2. No, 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 no. Pregúntaselo, pregúntaselo, que es listo. El listo él sabe si son las 3. No sé si son las 3, las 3, o las 3 son las 2. Anda. Pero, macho, veo que no ha cambiado nada desde que me fui, ¿eh? Ah, las 3 son las 3. ¿Qué 3? ¿Qué 3? Anda. Liarse con el relojito. Ah, ¿te has cambiado el color de las mechas? Sí, ¿te gusta? Sí. Siempre igual, con los árbitros nos han echado un mal de ojo. Eso, dígaselo a Romarí. Sí, ¿por qué? Nice, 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 nice. Un moment d'atenció, sisplau. Arriba't el moment de parlar de les primes. Mira, mira, me gusta mucho, me gusta mucho. Amb aquests arbitratges ja podem descartar les primes per guanyar la UEFA, la Champions, la Lliga i per ser campions d'hivern, però encara ens queda la prima per aconseguir 15.000 punts. Què? Se ha vuelto loco. Eso es imposible. 15.000 puntos no lo consiguen Barça y Madrid juntos ni en 20 ligas seguidas. Calla, ninot. Em refereixo als punts acumulats per comprar productes marca Condix. A veure quants punts teniu. Oh, quina llàstima. Només teniu 14.995. Espérese, espérese, espérese. Venga, cóbrese este yogur de plátano. Coi, ara se m'ha espatllat el lector. Em pots introduir el codi manualment, sisplau? Siete, ocho, cinco, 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 uno, cuatro, dos, nueve. Ara sí, ja teniu els 15.000 punts. Que podreu bescanviar per... un lot de torró marca Condix. Anda ya. Quina prima, eh? Sí, sí, esto sí es la prima de riesgo y no la de Grez. ¡Escolta! Hostia. Que son torrons de primera, son del Nadal passat, pero encara aguanten. Bueno, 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 ten el yogur. Se ha acabado la fiesta, chicos, se ha acabado. Vamos a preparar el partido el próximo domingo. La alineación estará formada por... ¡Oh, quina sort! Serás titular. ¡Bien! ¿Cómo? A ver, a ver, a ver. ¿Esto qué es? Pero bueno, esto sí que no, ¿eh? Esto es inconcebible, ¿eh? No se hacen las alineaciones de esta manera. Tens raó. Encara et falten 10 jugadors més. A veure, qui té iogurts premiats? Venga, venga. Jo. Molt bé. Molt bé, molt bé. Molt bé. Seràs titular. Seràs titular. Molt bé. Segueixi buscant. Segueixi buscant. Aquest sí. Siga buscando. Siga buscando equipo. Bona tarda des del circuit de Nova Delhi, on se celebra per primer cop el Gran Premi de la Índia de Fórmula 1. Què en destacaria, Rosés? El pinta-pinta blau! És que amb el Mundial decidit, l'únic que es pot fer al Gran Premi de la Índia és l'indi! El pinta-pinta! Alonso es juga el subcampionat en els tres grans premis que queden. I atenció, atenció, perquè comença la cursa! Oh! Alonso ha perdut una posició i Baton, atenció, perquè Baton l'ha avançat! Com ho has vist, Rosés? Error infantil d'Alonso, que ha arrencat fatal! S'ha ficat per la part bruta del circuit i ha perdut adherència! A més, ha hagut d'apurar molt la frenada i això li provocarà blistering als pneumàtics! No! Blistering no!
no pot haver perdut el subcampionat en aquesta maniobra! I atenció perquè, a més, Button i Webber s'escapen mentre que Alonso no pot seguir el ritme! De moment, un inici nefast per l'Escorial! Mare de Déu! Atenció, perquè ara sembla que s'atura! No pot ser, problemes per Ferrari! Potser ha trencat el motor! Lo que voy a romper es tu cara, listo. No sabes tanto, pues se acaba tu la carrera, ara. Per fi! Per fi! Un pilot català! Pilotant un Ferrari! Cuidado con el reprís, que va muy fino. Fa molts anys que em dedico a la Fórmula 1. Sé perfectament com funcionen aquests cops. Es muy fácil sentarse aquí, meterse conmigo y decir que Vettel lo hace todo bien. Ah, sí? Trobes fàcil donar emoció a una merda de cursa com aquesta? Doncs au, fes-ho tu. Continúa la carrera, los coches corren mucho y dan vueltas por el circuito, en círculos. Hamilton, idiota. Per fi he pogut controlar el teu cotxe, Fernando. ¿Dónde lo has aparcado? Tranquil, l'he aparcat al millor lloc que he trobat. Charlio, ¿qué estás comiendo? Es que veient aquest gag m'ha agafat ganes de menjar alguna cosa índia. Pero Charlio, esto no es indio. Esto es un burrito. Escolta, jo tampoc cal faltar el meu respecte. No, Charlie, no lo entiendes. Lo que estoy diciendo es que esto es un burrito peruano. Peruà? Jo pensava que el menjar típic dels peruans era el falafel. Però què dices, Charlie? Los falafels son australianos. Com es nota que ets un home de món. I després, completa la frase. Si ens aixequem ben d'hora, ben d'hora, ben d'hora... Si fem què? No entes la pregunta. Al cap d'una estona tindrà son. No entenc la pregunta. Estrella d'Am, la cervesa preferida del Cracòvia. Entre la Rita o el jazz, em quedaria amb tots dos. Comença el Boldam Festival Internacional de Jazz de Barcelona amb Pat Metheny, Madeline Peiru, Paolo Conte i molts més. I ara amb 25 etiquetes aconsegueix el got Boldam Jazz. Tengo un poco de hambre. Uf, solo queda un Kinder Bueno. Espero que no lo coja. Estos están recién hechos. Sí, son mis preferidos. Buenísimos. Demasiado para mí. ¿Qué tal una galleta? Sí, mucho mejor. Son súper crujientes. No, prefiero Kinder Bueno. ¿Lo compartimos? Calderón, ¿no? Llet, avellanes i una galeta cruixent coberta de xocolata. No et deixa sensació de pesadesa i és boníssim. Kinder Bueno, el plaer que no et pesa. Com a dermatòloga, tan sols recomano productes que ja s'hagin provat i funcionin. Jo, com a 91% dels dermatòlegs, recomano HS com a producte eficaç contra la caspa. I ara HS et permet comprovar-ho tu mateixa. Aquesta és la tira de prova i aquest és el resultat de la protecció anticaspa d'HS. HS, per un cap més feliç. Segur que saps què portes entre mans? Tranquil, un cop vaig entrevistar un pilot. Fins on arribaries? Va deixar una pista. Per trobar... Com està la seva set d'aventures? El tresor més gran del món. Del director Steven Spielberg i el productor Peter Jackson... Aguanta, Tintín! Les aventures de Tintín. Cinema en català. Pensa en una sobretaula perfecta. Sorprenent. Màgica. Malvada. Fantàstica. Aventurera. Agafa aire i que ningú et destorbi, perquè arriba un seguit de desgràcies catastròfiques de Lemon i Snicket. I després, el meu monstre i jo, a TV3, demà a la tarda.
Super Crujidor. Cruje tu rutina con las nuevas Danet con auténticas Oreo. La combinación que más cruje. Cruje tu rutina con las nuevas Danet con Oreo o Chips Ahoy. Ariel torna a guanyar el segell Valor Segura per la seva nova fórmula concentrada amb més poder antitaca. Estalvia sense arriscar les teves marques de confiança, ara amb descomptes de fins al 30%. A gust amb la vida és gaudir amb les coses petites. Amb les quatre noves varietats de Nestlé Extra Fino. Mmm, que cremoso! El més nou de Nestlé Extra Fino t'apassionarà. Nestlé, a gust amb la vida. Hablando de futuro, a tu generación y a la mía, por supuesto, no nos ha ido mal. Lo tenemos que plantearlo, es cómo le va a ir a la siguiente. Yo es que jamás pensé que íbamos a tener futuro. La explosión del punk, que era una manera de decir, no hay futuro, vive la vida lo más rápidamente posible y disfrutas mientras puedas. Entonces llega un momento en que va y cumples 50 años y te han jodido. Y es el momento en que uno empieza a pensar, ¿cómo salimos de esta? A Banc Sabadell fem servir la nostra experiència per oferir-te un pla personalitzat de futur que rendibilitzi al màxim els teus diners. Sabadell, el banc de les millors empreses, i el teu. Jan, ets tu aquesta d'aquí? Feina feta. És impressionant. Gràcies. Feu el favor, deixeu de mirar-me-les. Tu sí que saps parlar amb una noia, sí? Ah, sí? No. No deixis que t'ho expliquin. Skins, el dia 9 estrena al Canal 3XL. Sis fresques fragàncies perquè et sentis bé. I el nostre ingredient anticaspa perquè et vegin bé. ATS per un cap més feliç. Aquí escoltem Catalunya Ràdio. Al volant, a casa, siguis on siguis, ara escoltes La Tribu de Catalunya Ràdio. Aquí, Catalunya Ràdio. Cada tarda, de 4 a 7. Us ho passareu de por. Arriba el Halloween de PortAventura. I ara amb Estrella Damm gaudeix de fins a 20 euros de descompte. Mira les etiquetes. Quan espero convidats, cuido tots els detalls. Vull que tot sigui perfecte. Per això, de Ferrero Rocher no em pot faltar, perquè els meus convidats s'ho valen. I Ferrero Rocher és la millor manera de mostrar-los. Amb les seves exquisides avellanes i la seva xocolata tan cremosa, Ferrero Rocher, un sabor ric en matisos, incomparable, únic, que conquista els sentits de tothom. Ferrero Rocher, l'expressió del bon gust. Molt aviat, aquests dos homes parlaran de tot allò que ens treu la son. I al final arriba el gran moment d'introduir la papereta. La por para el creixement de les ungles. Jo li veig la gràcia a perdre facultats i al final morir-te. Totes les cases tindran el seu robot per fer les feines domèstiques. Andreu Buenafuente novament a TV3. Eduard, el tema dels fenòmens meteorològics. Amb Eduard Ponset a... Eduard? Com va la vida? Hola. Estrena el 8 de novembre. Eduard? Estrella Damm, la cervesa preferida del Cracòvia. En la temporada anterior... Hola, amics del Cracòvia. Avui, que és el dia de la castanyada, aprendrem a fer panellets. Però no ho faré sol, m'he buscat un ajudant, el Keite. Keite! Ui, jo quiero aprender a hacer panellets. Aquests són els ingredients que farem servir. 2 dotzenes d'ous, 5 quilos de patates i 5 quilos de sucre. Ui, i Pujol, ¿y esto para cuántas personas es? Para cuántas personas, Sevillot? Això és per un sol panellet! I mentre el Keite pela patates, jo me'n vaig a deixatar els ous.
Oui. Perfecte. Ara només fa falta afegir les patates. Keite, passa les patates. Un moment, un moment. Però encara no has pelat cap. Però és que és impossible pelar-les. Que no saps que la tele el temps és or, Keite? Oui, però... Va, és igual, les posarem així mateix. Més substància. Va, ajuda'm! I ara una cullera sopera de sucre. Oui. Què fas, Keite? Quan dic una cullera sopera vull dir la cullera sopera. Que porti ferro, com es senties. Va, sucre. Sucre? Ah! Passa mal. Ah, orellut. No! I ara esperem que es faci 20 minuts. Molt bé. Ja tenim el panellet fet. Ara només fa falta coure'l. Ui! Pujol, jo no puc pas, no cap bé. En aquest cas, només queda una solució. A la una, a les dues i a les tres! Collons, com crema! Molt bé, ja tenim el panet cuit. Hòstia, això no val per res. Això no hi ha qui s'ho mengi. Ja lo sé, esto es asqueroso. ¿Qué hacemos? Doncs llencem això i anem a comprar panellets a la pastisseria, que són més bons. Salut, cu. L'illa, al centre de Cracòvia. ¿Qué haces con esa mierda maravillosa en la mano? Tranquilo, maca, es de broma. Ja. Però no sé a quina taquilla deixar-la. Qui és la toia d'aquest equip? La toia? Què és la toia? Sí, home, el jugador d'aquí tothom riu. Ah, en castellano es pringao come collejas. Exacte, a tots els equips n'hi ha un. Per exemple, a l'Arsenal teníem el Led fins que us el vau endur. Moc, moc! Es verdad. El año pasado aquí teníamos a Milito. Pero es verdad, este año aquí tenemos. ¿Y de qué se'n riurà la gent? Ahí la verdad. Aviam, nois, una mica de moc-moc. Avui us he reunit aquí perquè des que no hi és el Milito no tenim toia. I la toia és una figura molt important. Sobretot perquè els guionistes del Cracòvia facin bromes amb ell i ens deixin en pau els guais. Moc, moc. Va, vaig apuntar els candidats. El primer candidat és Afelai. Que rima con Julai. Sí, sí, però està lesionat i no compta. El segon és Fontàs. Que cuando quiere jugar le decimos Fontàs, ¿dónde vas? Però encara és un niñato i no el podem enfonsar. També és veritat. El tercer candidat és... Di... Ja. Oye, oye, yo soy titular y marco goles, ¿eh? Sí, pero no tot està en marcador, David. Es que tú tens un no sé qué. Oye, oye, cabroncete. Y Pinto, que con Valdés en la portería no pinta nada. No pinta nada, Valdés. Pinto es rapero y mola mazo. Yo soy delantero, también molo mazo. Molo. És la sensació que dones. Tens un no sé què. Quan una cosa no et surt bé, és com si t'enfonsessis. Què és això? Buscant la toia? Tranquil, mister. Tu no ets. Oh! Ja! Aquesta plantilla... Som tots igual d'importants. Tots, del primer a l'últim. Entesos? Claro. Doncs vinga, tots fora, entrenant, ja! Villa, Villa, on vas tu? Entrenar. No, demà el Cesc jugarà de davanter. Ja sé que tu també marques gols, però és que tens un no sé què. Pobre noi, si jo ja ho deia, que era un noi molt, molt sensible.
I no oblideu mai que si ens aixequem ben d'hora, però ben d'hora, ben d'hora, ben d'hora, és perquè el nen té còlics i ens està donant la nit. Perdoneu, però el Guardiola ho havia de dir. I segueix la pluja d'estrelles de l'NBA. L'últim en arribar ha estat Sergi Ibaka, el congolès fitxat pel Madrid. Cada cop hi ha més glamour a l'ACB, que com tothom sap vol dir apostoflantment collonut bàsquet. I per valorar aquest fitxatge, tenim amb nosaltres el tècnic del Barça, Xavi Pascual, un entrenador apostoflant. Hola, Jordi. Xavi Pascual, entrenador del Barça de bàsquet. També guanya sempre com Guardiola, però és de bàsquet i no li donen medalles. Ah, i ACB vol dir Associació de Clubs de Bàsquet. Oh, i sí. Ara un esportista sap coses. Xavi, el Madrid ha fitxat Sergi Ibaka. Et preocupa aquest fitxatge tan apostoflant? Perdona, Rovirosa, no creus que t'estàs fent pesat amb tant dir apostoflant? No. Doncs jo crec que sí. M'estàs dient que em repeteixo? Repeteixes més que una truita de ceba amb allioli. Em pots aguantar això un moment? Ara mateix torno. I llavors jo li dic, Navarro, ets la bomba. I així va començar tot. Vaja, si no ho recordo malament. Ja pots deixar de dir vaja anades, Xavi. Ja torno a ser aquí, amb noves paraules. No m'ho crec. T'ho prometo. Si torno a dir aposto... Aquella paraula, que se m'empassi la pista de bàsquet ara mateix. Mira. A veure. Aquesta temporada està sent esclavossant. Hi ha equips brillantèrrims i d'altres menys terrossos, però la competició serà ribonucleica a uns nivells espartacparant. I tot això què vol dir? Vol dir apostoflant. Mundo Deportivo t'ofereix aquest espai. Completa la frase. Si ens aixequem ben d'hora, ben d'hora, ben d'hora... Si fem què? No entens la pregunta. Al cap d'una estona tindrà son. No entenc la pregunta. Ara ets assessor de la Junta Directiva. En què consisteix això? Home, doncs consisteix... Contesta tu. Home, doncs a transportar una miqueta les experiències que has tingut tu al llarg de la teva vida esportiva. O sigui, com quan estic al bar, explicar batalletes. Què faries amb 5 dies de festa? Bah! Només 5 dies? Doncs pues, no, jo crec que cap cosa especial. He tingut moltes vegades 5 dies de festa i no m'agrada planificar les coses. I jo crec que sóc d'aquells que l'important és anar sobre la marxa. Però torno a repetir-te, ho he tingut tantes ocasions que per mi no seria una cosa especial. Per mi l'especial seria tenir 5 dies de feina. Això no m'ha passat mai, no sabria què fer. Completa la frase. Cruyff és... Folifort. Genial. Genial? Què vols dir que és genial? Si tothom sap que el Johan és un... Què soy, Charlie? Un tio genial. De quina pel·lícula series protagonista? Jo? De Mar Adentro. Bé, m'agraden les pel·lícules d'acció, d'intriga, de suspens. Per tant, a vegades he intentat fer algun... A vegades m'han convidat en alguna ocasió a fer alguna cosa per la tele i sóc bastant dolent per fer comèdia. Per tant, no m'hi veig en cap. Quina feina domèstica detestes? Tot el que sigui entrar a la cuina. Ah! Però a casa tenim cuina! No ho sabia! T'agrada la teva imitació? Sí, m'agrada. A més, a vegades em pensaves que no sabia si a mi semblava molt o poc. Però un dia, un diumenge al dematí, la meva neta, que té 3 anys, estaven fent el programa i ella estava fent un... No sé què estava fent per allà, una altra cosa, i li dic, escolta, qui és aquest? Diu, mira, així es fa així, diu l'avi. I va continuar, vol dir en senyal de que algú m'hi ha de semblar. Sí, i després va fer així, va agafar un rotulador i va dir, l'avi. I vaig descobrir que era l'única cosa que sabia dir. Consideres que és justa la teva fama de gandul? Contesta tu que a mi fa mandra.
Bé, jo crec que al final una mica que me l'he guanyada jo i una mica que jo mateix m'hi arrepenjo, doncs, en voler demostrar amb frases, amb coses que dic, doncs, quasi que me la tinc ben merescuda. Per tant, i en aquests moments, per molt que volgués canviar, pràcticament això és impossible. Ja tinc, la gent em té encasillada d'una manera i em té així, per tant, ja ho accepto de bona grat. També perquè fer canviar d'idea a la gent ho trobo una feinada de por. Sóc bastant simpàtic, tu. Escolta, això una miqueta. Tu per què no ho has fet, això? Bueno, Charlie, yo, porque mi agenda no me lo permite. Però si tu encara treballes menys que jo. No, Charlie, yo, no lo entiendes. Es la agenda la que no me lo permite. No ir al Cracòvia? Mm-hmm. Home, però no ho deu posar cada dia, això? Sí, mira. I així està el 2017, eh? Escolta, Johan, una miqueta. Si el programa dura fins al 2017, tindrem pífies per parar un tren. Sí. Mira. Per solucionar un problema, primer has de... acceptar que tens un problema. Mierda, se nos ha visto la trampa. Mira, Koeman, la pasa al audio, que se entra para salir. Xavi, és que se te suben los humus, eh? Bé! Ja estem. Ja estem? Ja està. I tal? Què passa, Carlo? Hombre! Com està? No em fotis una patada, eh? No, hombre, no. I tampoc te cogeré nada que se me cae a mi. Com està? Bien, hombre, muy bien. Bien. Oye, tú eres del Cracòvia, ¿no? Yo soy de Cracòvia, sí. Sí. Vale, vale. Yo también salgo de Cracòvia, aquello. Tú sonas de Cracòvia. Sí, sí. No, hombre, aquí ya me se dejan bien a ti siempre. ¿A mí? Sí, hombre. Aún no te he pillado, ¿eh? Que te dejan bien, hombre. ¿Que me dejan bien? Si te dejan bien. Oye, a ti también. Por eso lo digo, que los dos no nos podemos quejar. No nos quejamos. Bueno, Carlos, me voy, ¿eh? Te dejo. De acuerdo, hombre. Si falta algo, me lo dice, ¿eh? De acuerdo. ¿Quieres tomar una copa? No, que la rompes.